Jo em dic Joan Rauet i estudio Enginyeria de Disseny Industrial i Desenvolupament del Producte. Jo vaig decidir aquest grau perquè vaig creure que Enginyeria de Disseny Industrial combinava una part de creativitat, doncs tota la part de disseny, assignatures com disseny gràfic, disseny bàsic, maquetació i prototipatge, amb una part també d'enginyeria, la física, la mecànica, sistemes elèctrics, i vaig creure que aquesta combinació era ideal i que era el que jo buscava. Començant aquesta carrera de disseny industrial, més endavant tindria la possibilitat de començar la simultaneïtat d'estudis amb qualsevol de les altres carreres que s'imparteixen al centre. El model docent de l'EPCVG a mi m'ha agradat molt perquè hi ha pràctiques en totes les assignatures. I això és fantàstic perquè la teoria es pot fer més agradable o més pesada, però les pràctiques de laboratori sempre són una cosa més amena i totes les assignatures en tenen. Al setembre de l'any passat vaig fer un Erasmus a Osnabrück, que està a Alemanya, a l'estat de la Baixa Saxònia. Allí vaig anar a fer un EPS, que significa European Project Semester, que és un projecte que es fa amb estudiants de diferents nacionalitats i de diferents disciplines. En el meu cas, el projecte consistia en dissenyar una llanta de fibra de carboni per un cotxe de carreres. Encara no he realitzat cap pràctica en empresa, però vaig participar fa molt poquet al Face to Face, que és el fòrum d'empreses que es fa aquí a la universitat, al campus. Em van fer unes 5 entrevistes al llarg de 2 dies i bé, totes les entrevistes van anar genial i d'aquestes empreses una m'ha contactat, m'ha ofert una oferta de pràctiques per començar el mes de setembre, combinant-ho amb el curs. La millor lliçó que he après al llarg de la carrera és que cal saber planificar-se i estudiar amb temps, i que, si s'hi dediquen hores, tothom és capaç de treure-s'ho.